aquestes manifestacions i totes aquestes pancartes que nosaltres fem, tant per portar a les manifestacions com als plenos, tot això s'ha ideat des d'ací, des d'esta taula. Resulta que vam començar a sentir de que per les zones més estretes anaven a fer una urbanització. El que així se fer una urbanització volia dir que la nostra casa anaven a tirar-la. Les primeres voltes ens van dir que així s'anava a urbanitzar respectant totes les viviendes que hi havia ja edificades. Se veu que van a passar el temps i ells van recapacitar i van començar a fer números, van veure els beneficis que podien traure o que no podien traure i van veure pues, que molestaven. Entonces nosaltres de moment vam despertar, no? Perquè és com si de moment haguem llegat una galta i tot el que tu havies pensat i tot el que tu creies de quan dies ma casa, pues en anar a baix, perquè te dones compte que no és ta casa. Te dones compte de que ells volen que tu pagues els impostos, de que es vagis que vagis contribuint i tot, però que en el moment que ells diuen aquesta casa és meua, se la queden. Nosaltres pues, ja vam començar una època que la veritat te cau totes les estructures que tens muntades ja te van caent damunt perquè dius, bueno, on estic? Qui soc? Esta societat, a veure, on anem o què volen de mi o jo què soc en esta societat? Soc un peó d'ells quan volen me menetxen. Però nosaltres, mentrestant, no ens podíem quedar en casa en els braços cruzats esperant a que passara el temps o esperar a que donara el resultat i que digueren si anem bon o no anem bon. Nosaltres ens teníem que sentir útils i teníem que fer alguna cosa. Total, vam començar a intentar veure com nosaltres mateixos ens podíem sentir millors. Entonces vam començar a buscar gent que li estiguera passant el mateix. Això volia dir trencar els esquemes que tenies entonces, agarrar una pancarta i ficar-me davant dels polítics dient que no estava conforme. Per mi això me suposava, no sé, algo molt, com si estiguera fent alguna cosa mal fet, anar a protestar, però clar, és que jo estava defendent ma casa. O protestava i dient que no estava conforme, o deixava que passaven per damunt de mi i me callava i aguantava el que han fet tota la vida, aguantar. En la que podria resumir aquests últims temps, pues que ens han tractat com a marionetes o han jugat en els nostres sentiments. I una de les pancartes que nosaltres fèiem és que ficàvem nosaltres som persones, no som formigó. Després del pas